Si us demano que us imagineu una persona fent ciència, alguns de vosaltres us vindrà a la ment un home seriós, solitari, amb bata blanca i ulleres de protecció. I em sap greu dir-vos que la majoria de científics no són així i que jo en tinc part de la culpa. En primer lloc, la ciència és tant de dones com d'homes. I punt. En segon lloc, les ulleres i la bata no són sempre imprescindibles, a no ser que siguis metge, llavors vas amb bata inclús al menjador laboral. I en tercer lloc, i potser encara més important, mai estan sols. Sempre estan acompanyats d'un grup de professionals que els donen suport en tot moment. Soc el Joan Repollès i treballo als serveis científico-tècnics de l'IDIBELL. I què és un servei científico-tècnic? Ben fàcil. Som un conjunt d'experts, com podrien ser els assistents de maquillatge o els assistents de càmera durant el rodatge d'una pel·lícula, que assessoren per tal de que el rodatge de l'experiment tiri endavant. En el meu cas, m'ocupo de la plataforma de microscopia òptica. Allà hi tenim microscopis avançats, el que vulgarment coneixem com un papinarro de microscopi. Que ens permet obtenir informació molt detallada de coses minúscules, però els ser equips que tenen una complexitat més elevada del que és habitual requereixen d'uns coneixements avançats i d'un protocol d'ús més enrevessat. La nostra feina, per tant, consisteix en mantenir l'equipament en bon estat i en ajudar els investigadors a manipular-los correctament i que no facin malifetes. Ei, merci, gràcies, gràcies, gràcies. Ostres, tot això no hauria pogut ser possible. Gràcies. No hauria sigut possible si no fos per la Pepa, no? Per l'avi. Potser no havíeu sentit de parlar mai abans dels serveis científico-tècnics. What? Però això que acabem de veure, que estem farts de veure-ho a les entregues de premis en el cinema o la música, també seria aplicable en la gran majoria dels descobriments científics. Hi ha molta gent que suma esforços perquè a les nostres pantalles ens arribin les superproduccions. I de la mateixa manera que en el cartell publicitari hi ha la foto o la cara del famós i a sota un reguitzell de noms incomprensible, en el cas dels articles científics, també hi tenim un títol suculent i a sota els autors que el firmen, però sovint, molts dels que hi han treballat tampoc no se'ls menciona. Ep, amb això no vull dir que tothom que passi per allà pugui constar com a autor del treball, però una menció d'agraïments no faria mal a ningú, oi? Per norma general, els que treballem als serveis científico-tècnics no ens encarreguem d'un projecte de recerca en concret, sinó que col·laborem amb múltiples d'ells aportant el nostre granet de sorra. De la mateixa manera com l'home orquestra, en lloc de tocar un son instrument a la perfecció, en toca diversos i de forma simultània. De fet, aquest va ser un dels principals motius pels quals vaig deixar la carrera d'investigació canònica en el seu dia, per passar a donar suport als investigadors de l'IDIBELL, no? Tot va començar quan... Així que ja ho sabeu, si teniu interès per la ciència i us hi voleu dedicar, que sapigueu que, a part de la carrera d'investigador com a tal, us podeu dedicar a la ciència de moltes altres maneres, com jo. Bé, doncs això és tot. Espero que a partir d'ara, quan sentiu una notícia relacionada amb descobriments científics, no solament penseu en els investigadors que estan treballant perquè això tiri endavant, sinó en tot aquest col·lectiu de suport a la recerca. Ah, i per tots aquells investigadors que encara no hagueu fet ús dels serveis científico-tècnics del vostre centre, que sapigueu que teniu un equip de professionals ben a prop vostre, com jo. Doneu-los una oportunitat.